Ràdio TV de Casal Català de Guayaquil presenta el projecte Casals en Xarxa, una producció de Els Tres Casals de l'Equador. Retransmet Ràdio Amèrica Barcelona. També us recordem que, de fet, encara us podeu presentar al Consell de la Catalunya Exterior. Encara teniu temps fins al 15 d'octubre de presentar-vos-hi. Bé, sense dir res més, sense enrotllar-me més, ara passarem a tot seguit doncs, a l'agenda dels casals d'aquestes setmanes, de les coses que hem fet i les que farem. Endavant, Casal de Guayaquil. Avui no sé si serà la Nieves o serà la Cíntia. Bona tarda i bona nit a tothom. Tot seguit presentem l'agenda de Casals en Xarxa. Iniciem amb activitats de la llengua catalana i altres. El Casal Catalunya Paranà segueix amb llengua petita. I per a joves i adults, les classes i tallers de català. El Casal Català de la Plata segueix amb les classes d'occità. Des del 6 de setembre, el Casal de la Plata també dicta classes de català via Zoom. Com cada dissabte, Jan Falcones del Casal de Guayaquil fa classes presencials de català a 4 grups d'idioma de 3 nivells. El Casal de Catalunya de Santa Fe, Argentina, inicia un nou curs de català des del 5 d'octubre. El Casal Català i dels Països Catalans de Quito ofereix classes permanents de català amb gran disponibilitat d'horaris. La setmana passada vam tenir
dimarts dia 28. A Guayaquil va continuar la commemoració de la Diada amb la presentació de les mostres La Sagrada Família de Gaudí i Les Dones Catalanes, temporada 1 i 2, que es pot visitar fins a divendres dia 1 d'octubre al Museu Municipal de Guayaquil. També per la commemoració de la Diada Catalana, el Casal Català de Guayaquil, dimecres dia 29, va inaugurar l'exposició de les Bruixes Catalanes. Aquest és un treball conjunt entre els casals de Guayaquil i La Plata. En l'especial de punt de trobada, vam tenir a la Marie Capretz, delegada de govern de Catalunya a Alemanya. A punt de trobada, vam estar amb Josep Linuesa, actor i director de teatre. A Arquitectura i Arts del Casal de Guayaquil es va presentar la Carla Paredes, dissenyadora de modes, amb el tema «És sostenible el disseny de modes en un entorn com l'equatorià?», com sempre amb la Gisela Zambrano de Chadas. El Casal dels Països Catalans de La Plata, Argentina, convoca veus per a la seva coral Montserrat. Des del Casal de La Plata, es va iniciar el segon mes de la sèrie de seminars Disrupciones Volum 1, dissabte, dia 2, una visita única a la Casa Vicens d'Antoni Gaudí a Barcelona. Conferencistes Pilar Delgado, Casa Vicens, i Luis Gilbert, escultor, Barcelona. Les quatre barres de Castelar, Argentina, a poc a poc torna a les reunions presencials amb la seva tradicional paella. Diumenge, dia 3, va oferir-ne una amb total respecte dels protocols Covid-19. El grup Caliu del Centre Català del Rosario, Argentina, va tirar endavant dissabte, dia 2, l'espai mensual per a reflexió amb el professorat de català dels Casals. A Xocolata i Contes, diumenge, dia 3, vam recórrer el món amb el tema Els viatges. I des del Casal Català de Guayaquil, diumenge, dia 3, des del programa Queen i Chat, la Neus Tusset i la Cati Santa Maria ens van oferir sorbet de llimona al cava. A Guayaquil i al seu cinema, al Casal, dimarts dia 5, es va projectar Clay Kids, curt del director valencià Javier Tostado. I la pel·lícula Los consejos de Alice, País convidat, França. L'ANC Mèxic va oferir dimarts 5 d'octubre al conversatori El procés català, noves propostes per a superar l'azúcar. Aquí som. Vam tenir a Rocío Morales Ugalde, guanyadora de primer premi en poesia en el 9è concurs del Dia del Llibre i la Rosa, organitzats pels tres casals de l'Equador, Quito, Guayaquil i Cuenca, l'Orfeo Català de Mèxic, Radio América Barcelona, Catalans al Món, Americanistes de Catalunya, No em canvis la llengua i auspiciat per la CCI, el Consejo Nacional para la Igualdad de Pueblos y Nacionalidades, la UNESCO i el Departament d'Acció Exterior de la Generalitat de Catalunya. Ahir, dimecres, dia 6, el Casal de Catalunya de Paraná, plegat a la Unió de Col·lectivitats d'Entre Ríos, Argentina, van oferir al Museu de la Ciutat una conferència sobre l'ex-hotel de l'immigrant i van presentar el projecte per a la seva posada en valor i refuncionalització per a ser potenciat en aquests temps. Aquesta setmana, avui tenim l'honor de trobar-nos amb Pep Puig i Boix, ecologista, polític i enginyer industrial amb qui parlarem si pot la industrialització per ser compatible amb la Terra.
Sopar. Girona, excel·lent. Avui el Centre Català de Luxemburg proposa el sopar de presentació del segell de qualitat agroalimentària Girona Excel·lent de la Diputació de Girona i també de la destinació Costa Brava, Pirineu de Girona. La NC Mèxic, dissabte dia 9 d'octubre, dues hores, Mèxic i Equador, 19 hores de Catalunya, presenta el debat constituent. Com funciona un procés participatiu transversal amb les ponències de Gabriela Serra i Robert González? L'Orfeó de Mèxic, amb el seu programa L'Orfeó Cine Club, oferirà diumenge dia 10, 14 hores Mèxic i Equador, 21 hores de Catalunya. Sabates grosses, d'Aventura Pons. Després de la pel·lícula hi haurà tertúlia amb el director. Dimarts de cinema al Casal en Guayaquil, 12 d'octubre, projecció de Totes les mujeres, del director català Mariano Barroso. Des del Casal de la Plata en Disrupciones volum 1, el 9 d'octubre, més visites virtuals a les obres d'Antoni Gaudí a Barcelona. Conferencistas, Luis Gilbert, escultor, Barcelona. La Asociación Americanistas de Cataluña, el 13 de octubre, presentará las jornadas Avinenses y Desavinenses entre Barcelona y América. La propera semana, para confirmar, Luis Gilbert, desde Barcelona y escultor y estudioso de Gaudí. Més endavant, América Zona en Català amb Catalan Sounds Festival 2021, des del 11 de setembre al 11 de desembre. El proper 16 d'octubre tindrem Pony Pisador. El Centre Català de Luxemburg, dissabte dia 16, ofereix show cooking de cuina marinera amb un sopar i concert de rumba. L'encarregat tant de cuinar com de cantar serà un diumenge. El Casal dels Països Catalans de la Plata celebra el seu 25è aniversari diumenge 17 d'octubre amb un homenatge a la música catalana en el Teatre de Càmera de City Bell. Els pots trobar a casalsenxarxa.cat. Perquè publiquen les teves activitats presencials o virtuals, comparteixo el teu cartell al correu electrònic agenda@casalsenxarxa.cat. Fins dijous que ve. Un petit problema amb el desmuteig. Moltíssimes gràcies, Cíntia. I bé, doncs, aquesta agenda, doncs, déu-n'hi-do, eh? Una mica llarga, potser en Pep ens ha hagut d'esperar aquí bastant. No, sí, no. Ara et faré, doncs, una breu presentació, doncs, les teves paraules. Doncs, bé, en Josep Puig i Boix és nascut a la Plana de Vic, és polític i enginyer industrial especialitzat en tècniques energètiques, diplomat en enginyeria biomèdica, diplomat en enginyeria del medi ambient, ecologia i gestió ambiental i doctorat en enginyeria industrial per la UQC. Ha ocupat càrrecs polítics com a regidor de l'Ajuntament de Barcelona i diputat al Parlament de Catalunya. Va ser-ne des del 2019 al 2020 en substitució de Josep Rull, aleshores pres polític, que va anar, doncs, al Congrés de Diputats espanyol. L'any 1992 va fundar Ecoserveis, una associació professional dedicada a la consultoria i a l'educació sobre energia i medi ambient. I també va formar part del Consell Assessor de la revista Quaderns Tècnics, que va ser una publicació pionera de la divulgació tecnològica en català. A més de ser membre d'Ecoserveis i d'Alternativa Verda, l'ONG ecologista, també va ser fundador dels Verds, del qual es pot formar part, i va ser president i vicepresident del Consell Rector de la Cooperativa de Producció i Consum d'Energia Renovable Som Energia. El 91 va rebre el Premi Joaquim Costa de Periodisme. Si m'equivoco, sisplau, em pots rectificar, eh? Des del 2...
Actualment, a més, és vicepresident d'Eurosolar, Associació Europea per les Energies Renovables. Molt benvingut. Endavant. Moltes gràcies per convidar-me. Com bé has dit, la meva formació és enginyeria industrial. Vaig estudiar enginyeria industrial als anys 60 a l'Escola d'Enginyers de Barcelona i em vaig especialitzar en tècniques energètiques, que era quan es construïen els primers reactors a Catalunya, especialment Vandellòs 1. Jo vaig tenir l'oportunitat d'estar dins el nucli del reactor a Vandellòs 1 abans que el carreguessin. Central nuclear que va tenir un accident i que està parada i en procés de desmantellament. Tot i haver estudiat enginyeria industrial, em vaig implicar molt amb la lluita antinuclear, donat que als anys 70 hi havia multinacionals americanes que pretenien explorar i explotar urani a diverses comarques de Catalunya. Això va donar lloc a un moviment popular molt ampli i jo hi tenia amics en aquests grups i em van venir a buscar demanant-me, ja que sabia enginyeria nuclear i coneixia física nuclear, que els ajudés a denunciar els perills de la mineria d'urani. Però jo sabia tecnologia nuclear i física nuclear, no pas mineria, amb la qual em vaig tenir que implicar en buscar informació sobre tot això i com més penetrava en el tema de la mineria de l'urani, més esparverat quedava dels grans desastres ecològics i socials que aquest tipus de mineria causava. A partir de llavors vaig decidir no ficar-me en tecnologia nuclear. I com que les preguntes que ens feien quan anàvem pels pobles explicant què era la mineria d'urani i què era l'energia nuclear i tot això, ens demanaven, bueno, i si no fem reactors nuclears, d'on traurem l'energia per funcionar? Fixeu-vos que eren els anys en què la tecnologia nuclear es presentava com que fos el miracle per disposar d'energia de forma infinita. I això em va obligar, per contestar aquesta pregunta, de començar a explorar pel món a veure què es feia amb temes d'energies no contaminants, diguem-ne. I així vaig entrar en contacte amb gent tant d'Amèrica com d'Europa en el que llavors es deia tecnologia alternativa. Tecnologia alternativa eren grups pioners de gent que començaven a recuperar tecnologies que havien existit en el passat o que se'n desenvolupaven de noves, per veure com podíem cobrir les necessitats d'energia de les societats humanes sense necessitat ni de combustibles fòssils ni de fissió nuclear. I això em va portar a treballar professionalment en tot això. Abans de fundar Ecoserveis, als anys 80 vam fundar una cooperativa a Barcelona, Ecotècnia, que va ser pionera en el desenvolupament de tecnologia per aprofitar el vent i fer electricitat. A finals de segle passat, aquesta empresa era una de les 10 empreses més importants del món en el desenvolupament tecnològic. Posteriorment va ser comprada per Alstom Wind i Alstom Wind va ser venuda a General Electric. Vol dir que a Barcelona, a la seu que era d'Ecotècnia, avui dia treballen més de 500 enginyers per General Electric dissenyant màquines eòliques. Aquest és una mica el meu bagatge professional. En quant a política, he estat polític molt poques èpoques de la meva vida. Vaig ser regidor de l'Ajuntament de Barcelona del 95 al 99, assumint el càrrec de regidor de Ciutat Sostenible en el govern municipal, que era una coalició de socialistes, Iniciativa i Verds, i aquells 4 anys vaig poder posar en pràctica moltes coses d'energia a nivell de ciutat, des de començar a posar instal·lacions solars fotovoltaiques fins a aprofitar el biogàs del Garraf, fins a fer programes d'eficiència energètica en els edificis municipals, tot tipus d'actuacions que en aquell moment eren pioneres i que no s'acostumaven a fer. Posteriorment he estat, com has dit, diputat, circumstancialment, 18 mesos,
on també vaig fer una sèrie de feina en el món de l'energia. Bé, això és una mica la presentació. Abans de... el títol que jo he posat és Tecnologia i Terra, a veure si la tecnologia i la indústria és compatible amb la Terra. Per respondre a aquesta pregunta, jo crec que ens hem d'intentar esbrinar què entenem per indústria. Si per indústria entenem l'aplicació de la ciència i la tecnologia en els processos productius per transformar matèries primeres en productes, doncs veurem que la clau de tot plegat és la ciència i la tecnologia. El que passa és que quan parlem de ciència, jo sempre cito a un pensador, a un historiador de la ciència francès, el Pierre Tullier, que fa anys, en una publicació que es va fer a Barcelona, que es deia La Trastienda del Sabio, va publicar un postfaci que es diu Contra el cientismo. El cientismo ell el definia com una aberració de la ciència. I deia, bàsicament, que el cientisme es basava en tres articles de fe, diguem-ne. El primer, que la ciència és l'únic saber autèntic i, per tant, és el millor de tots. El segon és que la ciència és capaç de donar resposta a totes les qüestions teòriques i de resoldre tots els problemes pràctics. I el tercer, que és legítim i desitjable confiar en els experts científics la cura de dirigir tots els assumptes socials. De veure, això és una degeneració de la ciència. Però hi ha sectors de la ciència que practiquen aquesta mena de ciència que el Pierre Tullier el definia com a cientisme, que era el domini d'unes castes ciencio-tecnocràtiques, diguem-ne, per sobre de la societat. Fixeu-vos que quan considerem la tecnologia en el si de la societat actual, normalment se'ns posa davant del nas una curiosa paradoxa. Per una banda, la tecnologia ens promet que desenvolupant-la podem arribar a la societat del benestar. I per l'altra, experimentem un desencant creixent causat pels resultats de l'aplicació de la tecnologia en molts camps de l'activitat humana. I aquesta mena de, podríem dir, d'ideologia industrialista que amara tot el procés industrial modern, a dins d'aquesta visió, diguem-ne, del món, augmenta el sentiment de perplexitat quan podem constatar que molts dels instruments que concebeixen els nostres cervells i creats per les nostres mans o per les màquines es capgiren contra nosaltres i produeixen resultats negatius que posen en perill fins i tot la mateixa espècie humana. És a dir, que moltes de les activitats de l'industrialisme, d'aquest industrialisme productivista, consumista, són activitats molt explotadores que han generat moltes diferències d'ingressos a nivell d'un país mateix i entre països, que fa moltes activitats destructives i espoliadores, explotadores de les persones i espoliadores dels sistemes naturals, i que totes aquestes activitats ens anem adonant, sobretot en aquesta primera part del segle XXI, que posem en perill no només la integritat de l'atmosfera, el clima, l'aigua, el sol, la flora, la fauna, etc., de tot el país o de tots els països, sinó també que fem perillar els cicles naturals pels quals tots els éssers vivents en depenem. Aquest podria ser una mica la visió de la tecnologia que tenim. Pel que fa a la ciència, jo sempre em refereixo a un pensador que per mi em va il·luminar molt ja fa temps, que és el Lewis Mumford. Lewis Mumford va ser un pensador americà molt crític amb la societat on va viure i és mort de fa anys. Però en una conferència que va fer el gener de l'any 63,
a Nova York, defensava una tesi que ens pot ajudar a entendre, fent una ullada al passat, molts dels problemes que tenim avui. M'he permès fer-ne un extracte. Aquesta conferència està publicada, si la busqueu per internet, és una conferència que està publicada i es pot descarregar a internet. Es diu Tècnica autoritària i tècnica democràtica. Si em permeteu, llegiré tres o quatre paràgrafs perquè centren molt bé el debat. Diu, des de finals del Neolític fins avui, a l'Orient Mitjà han coexistit dues tecnologies, una autoritària, l'altra democràtica. La primera, centrada en els sistemes, immensament poderosa, però inherentment inestable. L'altra, centrada en la persona humana, relativament feble, però plena de recursos i durable. El que jo anomenaria tecnologies democràtiques és el mètode de producció a petita escala que es basa en l'enginy humà, en l'energia animal, però sempre, fins i tot quan empra màquines, roman sota el control actiu de l'artesà o del pagès, desenvolupant cada grup els seus propis dons a través de les arts apropiades i les cerimònies socials, i alhora fent un ús discret dels dons de la natura. Aquesta tecnologia té horitzons limitats en quant als seus assoliments, però degut a la seva àmplia difusió i a les seves modestes exigències, té un major poder d'adaptació i de recuperació. Aquestes tècniques democràtiques han apuntalat i suportat firmament totes les cultures històriques fins als nostres dies i han compensat la tendència constant de les tècniques autoritàries a emprar els seus poders de males maneres. Si bé aquestes tècniques democràtiques es troben ja en els primers usos de les eines, les tècniques autoritàries van aparèixer en temps més recents. Comencen entorn al quart mil·lenni abans de Crist, en una nova configuració de la invenció tècnica, l'observació científica i el control polític centralitzat, que va donar lloc al sorgiment d'un peculiar modus de vida que avui identifiquem sense elogis com civilització. Sota la nova institució de la monarquia, les activitats que estaven escampades, diversificades, tallades a la mesura humana, varen ser aplegades a una escala monumental entorn d'un nou tipus d'organització massiva, tecnològica i teològica. En la persona d'un governant absolut, del qual la paraula era llei, els poders còsmics baixaren a la Terra, immobilitzant i unificant els esforços de milers d'homes, fins aleshores massa autònoms i descentralitzats com per actuar tots plegats a la una per motius que eren més enllà dels horitzons del poblat. La nova tecnologia autoritària no estava limitada ni per les costums del poblat ni per cap sentiment humà. Les seves proeses hercúlies d'organització mecànica descansaven sobre la coerció física, el treball forçat i l'esclavatge, que portaren a l'existència màquines que eren capaces de rendir milers de cavalls de força segles abans que es posessin arnesos als cavalls o s'inventés la roda. Aquestes tècniques centralitzades ocasionaren invencions i descobriments científics d'un ordre més elevat. El registre per escrit, les matemàtiques i l'astronomia, la irrigació i la canalització, i per sobretot van crear màquines humanes complexes, compostes de parts especialitzades, estandarditzades, reemplaçables i interdependents, com l'exèrcit del treball i l'exèrcit militar i la burocràcia. Aquests exèrcits de treball i exèrcits militars enlairaren el topall dels assoliments humans, el primer en la construcció massiva i el segon en la destrucció massiva, amb dos una escala inconcebible fins aleshores. A despit de la seva constant tendència a la destrucció, aquestes tècniques totalitàries eren tolerades i fins i tot benvingudes en el territori propi, perquè crearen la primera economia de bondó controlada, especialment les immenses collites d'aliments que no solament sostenien una gran població urbana, sinó que alliberaven a una àmplia minoria entrenada per dedicar-se a activitats purament religioses, científiques, burocràtiques o militars. Les tècniques autoritàries han tornat de forma enormement magnificada i d'extrement perfeccionada. Però el que interpretem com la nova llibertat resulta ser una nova versió molt més refinada de l'antic esclavatge, perquè el sorgiment de la democràcia política durant els darrers segles s'ha vist cada vegada més anul·lat per la resurrecció exitosa d'unes tècniques autoritàries centralitzades, que de fet havien caducat feia molt temps a molts llocs del món.
Com podeu veure, Lewis Montfort fa una anàlisi radicalment crític, emparant-se en les primeres del que anomenem civilitzacions que tenim constància escrita. Això em serveix una mica per continuar amb els reptes que tenim en el segle XXI. Fixeu-vos que a l'última part del segle XX es va posar de moda, bueno, de moda, en boga, la paraula sostenibilitat i societats sostenibles. Una de les primeres vegades que es va fer ús d'aquesta paraula va ser la Comissió Brundtland, que era la Comissió Mundial del Medi Ambient i Desenvolupament, que va fer un informe que es deia El nostre futur comú, l'any 87. I per ells, el desenvolupament sostenible era aquella forma de desenvolupament que cobreix les necessitats de la generació present sense comprometre la capacitat de que les futures generacions puguin cobrir les seves. Més endavant, en una obra que es deia El manifest per l'economia verda, de tres autors, el David Pearce, el Marc Allanda i el Barbier, deien que una societat sostenible no hi ha d'haver, un declivi no raonable de qualsevol recurs, un dany significant als sistemes naturals i un declivi significant de l'estabilitat social. I a l'any 91, en l'obra L'economia de l'estat estable, el Herman Daly deia que una societat sostenible era aquella en la que els recursos renovables no s'han d'utilitzar a un ritme més gran que el seu ritme de regeneració. La pol·lució no s'ha d'emetre a un ritme més ràpid que el que els sistemes naturals són capaços d'absorbir-la o neutralitzar-la. I els recursos no renovables no s'han d'utilitzar. O si s'han d'utilitzar, s'ha de fer a un ritme menys elevat de que el capital humà creat pugui fer servir una quantitat d'energia lliurada per crear sistemes d'ús eficient de l'energia o sistemes per disposar d'energia amb energies renovables sense cremar combustibles fòssils. Té sentit utilitzar combustibles fòssils per això, però només per això, no per cremar-los de forma ineficient com estem fent encara en la nostra societat ben entrat al segle XXI. Un any després, el 92, es va publicar el Més enllà dels límits, dels autors que als anys 70 havien fet la famosa obra Els límits del creixement, i també deien per ells que era una societat sostenible. Deia que havia de complir tres condicions. Que els seus ritmes d'ús dels recursos naturals no excedeixin els seus ritmes de regeneració. Que els seus ritmes d'utilització dels recursos no renovables no excedeixin el ritme al qual es desenvolupen recursos renovables substitutius i que els ritmes d'emissió de pol·lució no excedeixin la capacitat d'assimilació del medi ambient. Aquestes serien les primeres definicions. Fixeu-vos que són perfectament vàlides encara la situació en què ens trobem avui amb la crisi climàtica i l'emergència climàtica en què estem tots plegats ficats. Un grup estudiós de Washington que va funcionar durant molts anys, que era el Woolwich Institute, que publicava els famosos informes dels estats del món anualment, definia quins eren els criteris bàsics per a la sostenibilitat. I als anys 80 va dir que un era reduir l'ús de combustibles fòssils, l'altre utilitzar fonts renovables d'energia, un tercer reciclar els materials, estabilitzar la població i restaurar els sistemes biològics que són la base de la vida en el planeta. Més endavant, als anys 90, va tornar-hi a entrar el Woolwich dient que per vestir els components bàsics per vestir una societat, una economia globalment i ecològicament sostenible. I ja llavors ja deien que s'havia de restablir l'estabilitat climàtica, ja posaven el crit al cel sobre l'augment de temperatura de la Terra, s'havia de protegir la capa d'ozó estratosfèrica. Fixeu-vos, aquest és un dels problemes que va sorgir a aquella època i que gràcies a la, diguem-ne, diplomàcia global es va poder fer un tractat i un conveni on avui dia la capa d'ozó s'està recuperant.
bàsicament d'eliminar tota una sèrie de productes que afectaven enormement la capa d'ozó. Un tercer criteri era restaurar la coberta boscosa de la Terra per la funció que fa, simplement d'absorbidor de CO2, estabilitzar els sòls, evitar la degradació dels sòls, salvaguardar la diversitat biològica que resta en el planeta i restaurar l'equilibri, el tradicional equilibri entre morts i naixements. No podia ser que la població es dispari de forma exponencial com ha fet els últims anys. Ja per acabar aquesta part, al Canadà, a finals dels 90, es van publicar com unes guies pel futur sostenible, que en deien. I determinaven com eren les activitats sostenibles i les activitats no sostenibles. Deien que una activitat era sostenible quan usa els materials en forma de cicles tancats, utilitza fonts d'energia netes i renovables i prové del potencial humà. Per exemple, la comunicació, la creativitat, la coordinació i l'estimació, el desenvolupament espiritual i intel·lectual. I que una activitat no era sostenible quan requeria inputs continus de recursos no renovables. Consumia recursos renovables de forma més ràpida que el seu ritme de renovació, que causava una degradació acumulativa a l'entorn, que requeria recursos en quantitats que mai no poden ser disponibles per tothom i que condueix a l'extinció d'altres formes de vida. Aquests serien una mica els criteris que convencionals clàssics per dir què és la sostenibilitat, societat sostenible, tot això que encara molta gent s'ho posa a la boca. Això, tot això, va tenir un intent de plasmar-ho amb una espècie de conveni a la Cimera per la Terra 92 a Rio, en el qual vaig tenir l'oportunitat de participar en el Fòrum Global dels Pobles, que era la cimera paral·lela, i on es va adoptar un document que era la Carta de la Terra, perquè originalment la Carta de la Terra havia de ser adoptada en la cimera oficial, però les pressions de diversos estats va fer impossible que es pogués adoptar i aleshores es va quedar amb una descafeinada declaració de Rio. En canvi, les ONGs arreu del món es van implicar en desenvolupar aquest document. Finalment, aquest document, després d'un procés de debat que va durar anys, el 2000 es va fer públic. És l'anomenada Carta de la Terra. A Catalunya la van presentar l'any 2000 amb el patrocini de la Generalitat de Catalunya i està traduïda al català. Aquest document, si no el coneixeu, us recomano que el llegiu perquè és un document que aborda com hauríem de funcionar a les societats en el segle XXI davant dels reptes. Us en faré una síntesi. Consta d'un preàmbul que desenvolupa uns quants punts que diu la Terra a la nostra llar, la situació global i els reptes de futur i la responsabilitat universal, i després desenvolupa tota una sèrie de principis. Us els llegiré sintèticament. El primer principi és el respecte i cura de la comunitat de vida i el desenvolupa en quatre punts, que és respectar la terra i la vida en tota la seva diversitat, tenir cura de la comunitat de vida amb manteniment, compassió i amor, construir societats democràtiques que siguin justes, participatives, sostenibles i pacífiques. I quart, preservar els fruits i la bellesa de la terra per les generacions presents i futures. El segon apartat dels principis és la integritat ecològica. I aquí desenvolupa els punts següents. Protegir i restaurar la integritat dels sistemes ecològics de la Terra, amb especial atenció a la diversitat biològica i els processos naturals que sostenen la vida. Evitar danys com a millor mètode de protecció ambiental. I quan els coneixements són limitats, procedir amb precaució. Adaptar models de producció i consum i reproducció que salvaguardin les capacitats regeneratives de la Terra, els drets humans i el benestar comú. Impulsar l'estudi de la sostenibilitat ecològica i promoure l'intercanvi obert i una àmplia aplicació dels coneixements adquirits. En quant al tercer principi, fa referència a justícia social i econòmica
i desenvolupa els següents punts. Erradicar la pobresa com un imperatiu ètic, social i ambiental. Assegurar que les institucions i activitats econòmiques en tots els àmbits promoguin el desenvolupament humà de manera equitativa i sostenible. Afirmar la igualtat i equitat de gènere com a prerequisit per al desenvolupament humà sostenible i assegurar l'accés universal a l'educació, la sanitat i les oportunitats econòmiques. Defensar el dret de tothom, sense discriminació, a un entorn natural i social que fomenti la dignitat humana, la salut física i el benestar espiritual, amb especial atenció als drets dels pobles indígenes i les minories. El quart principi es basa en la democràcia, no violència i pau, i desenvolupa aquests punts. Enfortir les institucions democràtiques en tots els àmbits i proporcionar transparència, responsabilitats a la governabilitat, participació en la presa de decisions i accés a la justícia. Integrar en l'educació formal i l'aprenentatge al llarg de tota la vida les capacitats, els coneixements i els valors necessaris per a una forma de vida sostenible. Tractar tots els éssers vius amb respecte i consideració. I promoure la cultura de la tolerància, la no violència i la pau. Aquest és resumidament els principis de la Carta de la Terra. Si ho busqueu tant en anglès com en català, en diferents idiomes, Air Charter els podeu trobar i descarregar. Com podeu veure, els reptes que tenim són immensos. I avui dia els centrem bàsicament en tot el tema de l'escalfament global i en el tema de la biodiversitat. Amb el tema de l'escalfament global, el repte és deixar de cremar d'una vegada materials fòssils per disposar d'energia, amb la qual podem preguntar-nos com disposarem d'energia les societats humanes en el futur si deixem de cremar energia. Perquè fixeu-vos que les societats humanes ens hem encadenat al foc des dels neandertals. És a dir, obtenim energia a base de cremar. Vam començar cremant llenya, i actualment doncs cremem carbó, cremem petroli, cremem gas i amb aquesta també podríem dir que cremem urani o fissionem urani per despreniment, desprenent calor i el calor el transformem en electricitat. És a dir, molta base de la societat industrial s'ha fet a base de cremar. I el repte que tenim actualment és desenvolupar ginys tecnològics que ens permetin disposar d'energia sense cremar res. Però ja podem veure que no podem continuar cremant, perquè si volem que la temperatura global del planeta no augmenti en promig un grau i mig a final del segle, tenim unes quotes per cremar fòssils molt reduïdes. I com més tardem en fer aquest canvi, aquesta eliminació, més difícil ho tindran les generacions futures per viure en aquest planeta, perquè probablement es generaran unes condicions que faran molt difícil la vida humana i la vida animal en el planeta. Aquests són els reptes. I pel que fa a les tecnologies renovables, una breu pinzellada. Avui dia, després de molts anys de desenvolupament, tenim que tant l'eòlica com la solar poden competir amb avantatge amb totes les altres formes per disposar d'energia. I el fet és que les grans inversions arreu del món en aquests moments s'estan centrant en l'eòlica i la solar fotovoltaica per produir electricitat, perquè probablement l'electricitat en el futur tindrà un paper molt més determinant que no ha tingut fins ara. A Catalunya, per exemple, de tota l'energia final que fem servir, només el 21% és d'origen elèctric. El reste és tèrmic i motriu. I el gran repte que tenim a Catalunya en aquests moments és que només el 8% de tota l'energia final que utilitzem és d'origen renovable. Si hem de fer honor a tots els compromisos europeus plasmats en el paquet d'energia neta per tots els europeus, hem de reduir les emissions a l'any 2030 un 55%, és una quantitat considerable, i a l'any 2030, segons la llei de canvi climàtic aprovada pel Parlament de Catalunya l'agost del 2017, si no recordo malament,
diu que el 50% de tota l'electricitat ha de ser d'origen renovable el 2030. I en aquests moments només és un 15 o un 16%. Vol dir que tenim una feinada enorme a fer-ho. I el drama és que si no ho fem, ens la faran. Ja hi ha en aquests moments desenes de projectes en tràmit a la zona d'Aragó per subministrar electricitat renovable a Catalunya, amb la qual ens invadiran de línies de molt alta tensió per portar aquesta electricitat, si no fem la feina que hem de fer. I aquest és el gran repte que tenim tots plegats. Si us sembla, ja ho deixo aquí, podem establir una mica de diàleg. Sí. Moltíssimes gràcies, Pep. Ara passarem doncs, a la part de xat obert, la part de les preguntes del públic, que avui moderarà en Robert González, després del típic vídeo que sempre passem, que a vegades no li creiem de fer cas a les instruccions que hi donem. No? Xat obert. Protocol per a preguntes. Som molts i tots volem preguntar. Aixecar la mà virtual, sisplau. Quan rebeu autorització, obriu el micròfon. Nom, cognom i organització, sisplau. Una pregunta breu, 30 segons. Repreguntes o comentaris després que tots preguntin. Gràcies per la teva ajuda. Bé, doncs moltes gràcies, Pep. Un honor realment tenir una eminència, no?, del món de l'ecologisme i dels estudis també mediambientals, no? Jo sóc el Robert de l'Orfeo Català de Mèxic i doncs faré de moderador. Hi ha tres paraules, també tenim... Bueno, primer donem la paraula a la gent que està present, després hi ha una també paraula que ens arriba, una pregunta que ens arriba pel xat, però comencem amb el Patrick. Endavant, Patrick. Recordeu presentar-vos. Sí, hola, bon vespre a tothom. Bon vespre a Pep, soc en Patrick, nascut a Marcella, a la Vivita. La base és Catalunya Nord, la membre d'Esquerra Republicana de Catalunya i també de la Centre Catalana d'Luxemburg. Si volia demanar-te si tens que una política industrial alternativa més globalment una política logística de debò és compatible amb l'actual el sistema capitalista liberal que està regint el món. Ja que creus que es pot fer una política ecològica de debò en marc de l'actual sistema capitalista liberal. No se sent molt bé, però ho has entès, Pep, la pregunta? Em sembla que sí, ho he entès. És a veure si el sistema capitalista actual permet una política ecologista. És correcte, sí. És això, no? Sí, endavant, pots respondre directament. Sí, exacte, que si creus... Sí, ja ho hem entès, Patrick, ja està bé. És que tens una connexió una miqueta dèbil, però ja ho he entès. Endavant, Pep. A veure, jo em sembla que hi ha sectors que cada vegada són més importants a dins del món del que anomenem capitalisme, que estan fent una transició cap a sistemes de producció més empàtics amb els sistemes naturals. I això en tenim molts exemples. També hi ha, a dins del capitalisme, qui utilitza això per rentar-se la cara. Siguem-ne conscients, que és el famós greenwashing. Què predominarà en el futur? Doncs jo no tinc la vareta màgica. El que sí que constato és que hi ha sectors del que anomenem capitalisme que estan buscant altres formes de produir que no afectin el que ha estat afectant el destrutament dels sistemes naturals. Moltes gràcies, Pep. Ara tenim una pregunta de l'Antoni Pujol. Endavant. Hola, bona tarda, Pep. Moltes gràcies. Soc l'Antoni Pujol, del Casal Català de Panamà. Volia fer-te dues preguntes molt ràpides. Una és bàsicament, primer una reflexió. Sembla que el sistema capitalista és un sistema que acumula i que concentra.
I això també doncs, es confirma també en com es gestiona la generació i la distribució d'energia. Potser la solució passaria per desconcentrar, per descentralitzar la manera que produïm i la manera que consumim energia. Aquesta és una pregunta. I l'altra pregunta seria què en penses del projecte ITER i de la tecnologia i dels avenços que s'estan fent en, bàsicament en el camp de la fusió nuclear i si creus que és una solució o tornem bàsicament a veure'ns en un, bàsicament en una eina que també concentra i que no descentralitza. Gràcies. Merci per la pregunta. A veure, és cert que al llarg del segle XX els sistemes energètics s'han caracteritzat per grans centrals de generació, cada vegada més grans, i era un sistema en forma de piràmide on hi havia milions d'usuaris al final que estaven alimentats per fils elèctrics o per canonades de gas o per canonades de petroli. És cert. Amb les energies renovables tenim l'oportunitat de fer-ho diferent, perquè les plaques fotovoltaiques podem anar des de pocs watts fins a milers de quilowatts i amb els molins de vent també. Quina forma dominarà en el futur? Dependrà de la societat. Dependrà de la força que tingui amb la societat per jugar amb aquestes eines. Aquestes eines ens permeten una descentralització, una distribució de l'energia, acostar-la en els llocs on es necessita. Això és cert. Aleshores, dependrà de la, diguem-ne, correlació de forces que hi hagi entre els grans poders energètics i la societat. Si tenim prou força per fer-nos respectar els nivells més baixos de la ciutat, la ciutadania, els pobles, les comarques, doncs probablement podrem disposar d'un sistema energètic més descentralitzat, més distribuït. Si ens deixem avassallar pels grans poders econòmics energètics, doncs ens faran un sistema igual que el que tenien, però amb renovables, perquè quedaran a les seves mans només únicament. Jo no vull dir que els grans poders energètics en aquest moment no tinguin dret a generar electricitat amb el vent, amb el sol. No vull dir això. Vull dir, en el marc europeu, qualsevol persona, tu, jo, tots, fins a les grans empreses energètiques, tenim reconegut l'estatus de generadors d'energia. Per tant, hem d'exercir aquesta responsabilitat. Si no l'exercim, l'exerciran altres. Llavors no ens podem queixar de que els altres ens facin si nosaltres renunciem a exercir aquests drets. Fins que la mentalitat dominant al segle XX era no et preocupis de l'energia, ja te la portem. Jo crec que això hem de trencar amb aquesta visió del món. Avui dia l'energia ens la podem fer a casa, individual o col·lectivament, i tenim prou experiències a Europa i n'hi comencen a haver forces al nostre país que ho demostren. Per tant, si volem ser sobirans energèticament, la ciutadania hem de prendre part en aquest joc. No podem deixar-lo només en mans de les grans empreses. Hem d'exigir un camp de joc just i equitatiu. D'acord. La segona pregunta... Perdó, endavant. Una pregunta, el famós ITER. A veure, jo el tema de la fusió, ja us he dit abans que sóc enginyer nuclear, per dir-ho d'alguna manera, ja quan estudiava els anys 60 em van dir que l'any 2000 tindríem un reactor de fusió produint electricitat. Estem al 2020 i encara ens diuen que falten 40 anys. Els físics, els més catxondos, han dit, en plan de conya, que hi ha una llei immutable de la fusió nuclear, que sempre falten 40 anys per arribar-hi. Jo crec que és un tema de la física
i que és un malbaratament de diners brutal voler desenvolupar una cosa que la tenim a 150 milions de quilòmetres de la Terra, que és el Sol, i que ens envia la radiació gratuïtament, i que aquesta separació fa que tots els danys que ens pugui ocasionar la fusió nuclear, els efectes que pugui tenir, es quedin allà. Vull dir, tota l'entropia, tots els residus es queden allà al Sol, no els tenim aquí. Voler reproduir allò aquí, jo crec que és fora assenyat. Jo crec que serà un fracàs més estrepitós del que ha set la fissió nuclear, la fissió nuclear en el segle XX. Moltes gràcies per la teva claredat, Pep, amb les respostes. Ara li toca el torn a Santiago Barreiro. Endavant. Hola, Pep. Muchas gracias por acompañarnos hoy. Soy el único que habla en castellano, pero por favor... Te escuchaba, Santiago. Pero por favor, contesta tranquilamente en catalán, que lo entiendo. Lo que has tratado para mí es súper claro y es la situación tal cual como ocurrió hoy día. Y viene ocurriendo. Santiago Barreiro, del Casal Catalá de Guayaquil. La cuestión es, la dices muy claramente al final cuando hablas de que somos nosotros los que tenemos que hacer el cambio. Definitivamente las industrias que generan y consumen y nos venden energía son las últimas interesadas en dejar de tener su queso. Entonces, yo veo que de los años 60, 70, 80 para acá, ahí se ha ido tomando conciencia, pero sin embargo, en la juventud percibo una percepción de que este asunto no será resuelto, de que este asunto va al caos. No sé si leo bien a la juventud. La pregunta es, ¿cuál es tu percepción de lo que la juventud cree que va a pasar o que debe hacer respecto de este tema energético que en mi caso lo veo, no soy juventud, lo veo como necesario e imperativo de crecer al máximo? Y por el otro lado, descentralizar, lo que hablaba Anthony, descentralizar es fundamental, porque mientras que alguien tenga la mamadera, como le decimos nosotros, no la va a querer soltar. Gracias por la oportunidad. Tens raó, en part, que hi ha sectors de la joventut que estan en posicions, diguem-ne, molt derrotistes en l'aspecte de com combatre el canvi climàtic. Jo ho entenc. El que també entenc és que generacions anteriors que van viure episodis ben dramàtics en les nostres societats, de guerres, de cataclismes, no? Hi va haver sectors que, posant imaginació i posant creativitat, se'n van sortir. Jo crec que hem d'inspirar a la joventut de dir que els humans, si alguna cosa tenim, la humanitat, si alguna cosa té, és creativitat i imaginació. I té un poder enorme. Això no ho podem deixar-ho en mans dels manipuladors televisius i predicadors i coses d'aquestes. Jo crec que hem de mostrar exemples de que és possible i n'hi ha en el món, de que es pot viure d'una altra manera. En quant a la paraula de creixement, tens raó que hem de decréixer amb tota una sèrie de coses, començant per no cremar petroli i utilitzar els recursos naturals de forma molt més eficient, perquè s'utilitzen d'una forma enormement malbaratadora. Ara, utilitzar dogmàticament la paraula de creixement en tots els àmbits, jo crec que és un error. Perquè, per exemple, amb el tema d'energies renovables hem de créixer. I en donar benestar a les persones hem de créixer. Per tant, de créixer sí,
però en aquells sectors on ens hem passat, i n'hi ha molts. Moltes gràcies, Pep. Abans de donar la paraula al Martí i a la Rosario, que la tenen demanada, tinc en compte, com ja havia dit, ens ha arribat per xarxes dues preguntes molt concretes de la Núria del barri d'Horta de Barcelona. També tenim gent a Barcelona. La Rosario també està a Barcelona. Diu, ens agradaria posar plaques solars al terrat. Som de Somenergia. Com ho hauríem de fer? És la primera pregunta. I la segona és, es pot fer un terrat comunitari? O es pot fer en un terrat comunitari? Perdó, és la mateixa pregunta, quasi bé. Sí. És clar que es poden posar plaques solars en el terrat, evidentment que es poden posar, i ara és molt fàcil i a més és assequible, perquè la tecnologia fotovoltaica en els últims 10 anys ha baixat enormement de preu. Llavors, el terrat comunitari us heu de posar d'acord la comunitat. Totes les coses comunitàries requereixen posar-se d'acord la comunitat. I fixa't que actualment, amb les directives europees vigents, es reconeix la personalitat jurídica de comunitats d'energia renovable. És a dir, un edifici pot constituir-se en comunitat d'energia renovable. Què vol dir això? Vol dir que en comptes de tenir un comptador de la distribuïdora, que t'arriba al fil de la distribuïdora a cadascun dels pisos, pots tenir un únic comptador en l'edifici i a dintre fer el que et doni la gana, amb la generació, repartir-la com vulguis, comprar-la, vendre, pots fer qualsevol cosa d'aquestes. Estan connectats a la xarxa per un únic punt. Com ho hauries de fer? Sàpigues que Som Energia el que fa és compres comunitàries d'equipaments solars. És a dir, posa d'acord un centenar de famílies, per exemple, i fa una comanda d'un contenidor de plaques solars, amb la qual cosa aconsegueix preus molt més baratos que els preus de mercat si ho fa d'un a un. Llavors, és qüestió que et posis d'acord amb el grup local de Som Energia de Barcelona i amb més gent, doncs, fer compres col·lectives. I llavors, Som Energia fa contracte als instal·ladors, que fan tots els tràmits, t'ho instal·len, te formen i et diuen com ha de funcionar tot plegat i fan totes les gestions administratives. D'acord. Moltes gràcies per la resposta tan concreta. Som Energia és un projecte molt interessant, eh? Molt recomanable. Ja ens anem un altre cop cap a Mèxic. Martí, endavant. Moltes gràcies, Robert. Soc Martí Ferran, de l'UFO Català de Mèxic. I doncs la meva pregunta va en el sentit de que ara mateix Catalunya es pot plantejar fer aquesta transició. I de fet se l'ha de plantejar. Però el resto de països del món que tenen problemes greus de seguretat, problemes greus de la crisi econòmica del Covid, problemes que l'últim que es plantegen és fer aquesta transició de deixar les energies fòssils i passar les energies renovables, com podem ajudar-los? Perquè tot i que Catalunya pot complir els directius de la ONU i de l'objectiu 2030, si la resta de països del món no les compleixen, doncs al final cap tot el món conjunt és el que ha d'avançar. Si un fa la seva feina i l'altra part no, doncs al final tots estem fotuts. Aleshores, com podem ajudar la resta de països del món precisament per alcançar aquests objectius? Jo crec que, per una banda, hi ha els acords globals que destinen recursos a països per ajudar-los en aquesta transició, però per l'altra banda hem d'aprendre molt de països com ara, per exemple, Bangladesh. Bangladesh no és un país pas comparable a cap dels països europeus i és un dels països on hi ha més instal·lacions solars, tant tèrmiques com fotovoltaiques, del món. Perquè hi va haver un banc, el Grandman Bank, que va començar a formar persones i a subministrar l'equipament bàsic d'una placa i unes quantes bombetes per carregar el telèfon i unes quantes coses més a un preu que la gent anava tornant el crèdit que li feia el banc, que era un microcrèdit, amb els estalvis que feia d'haver de comprar querosè. O sigui, hi ha moltes experiències al món on es pot aprendre que col·lectivament i amb imaginació es pot avançar molt en la transició energètica.
Per una altra banda, les grans empreses estan invertint enormes quantitats a tots els països del món en generació renovable en aquests moments. Moltes gràcies, Pep. I ara tornem a Barcelona. Rosario, endavant. Encantada. Perdó? Ja està bé, ja, endavant, sí. Moltes gràcies, Pep, per il·lustrar-nos. A mi aquest món em fascina, llàstima que no tinc prou coneixements. En tot cas, la meva pregunta és, és possible, per exemple, el que has mencionat, aquesta empresa Som Energia, que podem anar avançant cap a les energies renovables amb aquestes plaques fotovoltaiques, o en el cas de Catalunya ens toca esperar a ser independents? Jo crec que una cosa no és incompatible amb l'altra. Jo crec que col·laborar a fer la transició energètica és fer la independència de facto. Vull dir, és independitzar-te de les empreses de l'IBEX, que són les que tenen controlat de forma gairebé monopolista el sistema elèctric espanyol. Llavors, quantes més persones ens posem a generar, sigui de forma individual perquè podem, o sigui de forma col·lectiva a través de Som Energia o a través de múltiples projectes que hi ha col·lectius, doncs quanta més gent fem això, menys poder tindran els oligopolis. Moltes gràcies, Pep. I demana la paraula a través del xat Esteve Teixidor. Sí, pot parlar, Esteve Teixidor? Sí, puc. Hola. Endavant. M'estic barallant amb el Zoom perquè no trobo això de levantar la mano, no ho trobo. Bueno, no passa res. A veure, és que la veritat és que no pararia de preguntar i suposo que he d'escollir una cosa. O sigui que... Però m'interessa molt el tema dels poders, no? Estaves dient que hi ha molts invents que al final es giren en contra nostra. I aquest és un tema que a mi m'interessa molt. Fa un temps hi va haver el gran invent de, bueno, hi haurà una Europa unida, i a l'Arcadi Oliveres deia, sí, una moneda unida, l'euro, tal. I fa uns anys, abans de morir, l'Arcadi Oliveres va dir, la idea d'Europa era molt maca, però ara jo em faig enrere. No hauria fet una moneda. O sigui, no hauria creat una moneda única perquè ha estat un instrument de poder. Perquè aquests poders que estava parlant, aquests poders fàctics, al final sempre s'acaben fent amb les invencions, amb els organismes, etc. Abans un noi ha estat preguntant sobre l'agenda 2030. L'agenda de 2030 a mi em preocupa molt. Fa molt de temps que crec que hi ha un canvi climàtic, que s'ha de combatre un canvi climàtic, que és veritat que existeix aquest canvi i que n'hem de ser molt conscients. Però l'agenda 2030 a mi em preocupa. Per què? Perquè principalment surt de l'institució Rockefeller. A mi tot el que surti de l'institució Rockefeller, Rothschild, etc., em fa molta por. I m'imagino que s'utilitzarà l'agenda 2030 s'utilitzarà precisament perquè tots estem d'acord en què s'ha de fer front al canvi climàtic, s'utilitzarà per que tanquin algunes empreses que a ells no els convé. Destruir, crec jo, bona part de l'economia que ja s'està destruint amb el tema del Covid. I controlar-nos encara més. És a dir, és la vella esclavitud, però 2.0. I nosaltres ens estem creient el tema de l'agenda 2030. I estem preguntant per qui, no, és que hi haurà gent que no ho complirà. No, a mi això no és el que em preocupa. A mi el que em preocupa és
quina utilització faran de l'agenda 2030, que recordem que ve de dalt de tot, no dic dels governs, ve per sobre dels governs, com la utilitzaran per controlar-nos encara més? Això és el que a mi em preocupa. Molt bé, gràcies. A veure, ja em sembla que o no he explicat bé o no he entès ben bé el que deies. L'agenda 2030 és una proposta que va sortir de les Nacions Unides que dona una sèrie de principis i posa una sèrie d'objectius molt genèrics. Quan jo he parlat del 2030 no em referia a l'agenda 2030. Em referia als objectius que tenim a la Unió Europea de reducció d'emissions, que no té res a veure amb l'agenda 2030 de les Nacions Unides. Molt bé, gràcies, Pep. No sé, Pep, com és sabem que és bastant tard a Barcelona, són les 12:12 de la nit, però no sé si estàs, si tens l'amabilitat de respondre un parell de preguntes més. Sí. Per tancar el sí, programa. Llavors ara ja seria el moment de les repreguntes. Jo no he aixecat la mà, però tinc una pregunta. Tothom està preguntant qüestions que, en les que ets expert i la veritat és que els que t'hem llegit i t'hem seguit la teva trajectòria doncs hem après molt, no? Però precisament perquè hem seguit la teva trajectòria, la meva pregunta és per la part política. Com valores la teva experiència a Junts per Catalunya? Perquè com tradicionalment havies estat a organitzacions de l'ecologisme i de l'esquerra, alguns ens va sorprendre, no? Perquè dintre d'aquesta coalició, per exemple, no sé, tenim el cas del conseller Puigneró, no? que estava a favor de l'ampliació de l'aeroport, etc. No? Com ho has compatibilitzat, no? Diguem, la teva trajectòria dins d'aquesta formació? A veure, jo personalment em vaig implicar com a ecologista a Junts per Catalunya a les eleccions del 2017, perquè es va fer una crida a defensar el que havíem votat. I la meva feina dins a Junts és, diguem-ne, ecologitzar el discurs, que és una tasca no molt cridanera, ni molt menys, però jo crec que el discurs ecologista no pot quedar posat només en els grups que en els anys 70-80 van començar a fer de l'ecologisme una veu crítica, sinó que és una cosa que s'ha d'impregnar tota la societat, perquè al fi i al cap l'ecologisme jo el veig com una visió del món nova, una visió del món que ens ensenya com viure en aquest món amb unes altres pautes que les que hem heredat del segle XX. Per tant, la meva tasca dins de Junts és intentar ecologitzar a tots els companys i companyes. Gràcies, Pep. I ja serien les darreres preguntes, ja serien repreguntes, persones que pregunten per segon cop. Anem cap a Ecuador, Santiago. Santiago, estás mutejado. Sí, sí, sí. Gracias. Disculpe. Coincido contigo que cuando yo hablo de decrecimiento, no hablo del decrecimiento de los derechos humanos o de la necesidad de que todos los humanos, y de hecho todos los animales y todos vivan con lo que requieren, con lo que requieren para comer, para educarse, etcétera. Los animales obviamente se educan de otra forma. Y sí, los renovables definitivamente tienen que los recursos renovables son los que debemos usar, no debemos usar los otros. No tiene sentido, ¿no? Ese es como yo lo veo. Cuando hablo de crecimiento, entonces hablo de todo aquello que sabemos que es destructivo. Incluyo la economía. O sea, cuando se refiere al decrecimiento como forma de vida, estamos de acuerdo, pero cuando hablamos de desarrollo, casi todos los discursos terminan siendo diciéndonos que es que debemos desarrollarnos, es que debemos crecer, es que debemos
Y yo creo que eso más es en el tema humano, en el tema de comer bien, de nutrirnos, de tener salud y esas cosas. Pero en términos del consumo de energía, del consumo, del consumismo en general, de los plásticos, de todo esto, es donde propongo, ¿no? Y me adhiero y la peleo desde las limitaciones de donde uno está por el decrecimiento. Es más una aclaratoria que una de esas, para que no me refiero que, por ejemplo, necesitamos energía, necesitamos luz, necesitamos, en muchos lugares se necesitan calefacción, etcétera. Pero definitivamente, y coincido contigo, tienen que ser recursos renovables y tienen que estar basados en un bienestar, y no en la explotación del medio. Y por el otro lado, la última acotación que quería hacer es, coincido en general con la gran mayoría, que finalmente el tema cae en el mundo de la política. O sea, definitivamente, y sin embargo, pienso que la solución no está en el lado político, está en el lado del activismo, de las acciones. Hay que hacer. Lo que tú decías es correcto para mí. O sea, no se puede esperar a que buenamente una convención de presidentes que no representan más que por unos pocos años a unos países sean los que nos resuelvan los problemas nosotros. Tiene que venir de nosotros. Estoy de acuerdo al 100% y aclaraba lo del decrecimiento. Muchas gracias, Pep. Gràcies, Santiago. Doncs passem a la... anem a la Catalunya Nord un altre cop. Patrick? Sí, ara bueno. Em sent millor? Sí, ara sí. Perfecte. Sí. Era un problema de connexió que havia de reiniciar un millor. Sí, et volia preguntar sobre la política energètica. Quan es van privatitzar les empreses energètiques, el petroli, electricitat, aigua, s'havia promès que faria baixar el preu de l'energia, que la competència seria un remei per fer que el preu de l'energia fos més baix. Al final ha sigut tot el contrari, es paga l'energia més cara que mai, en particular a l'estat espanyol, però també a altres països on s'ha privatitzat el sector energètic. Creus que de fer una política energètica de debò amb una en un marc d'una política ecologista de debò, creus que s'havia de renacionalitzar totalment o en part el sector energètic, o és a dir, en part, vull dir, proposar una alternativa pública a les empreses privades, fos a nivell dels estats o a tot el país, a nivell de Catalunya, a nivell de la Generalitat o a nivell dels municipis o dels comarques, etc. Gràcies, Patrick. Endavant, Pep. No crec en solucions màgiques, nacionalitzadores ni coses d'aquestes. Jo crec que el problema del mercat tal com el tenen organitzat avui a Europa és que quan es va dissenyar només competien bàsicament empreses petrolieres i empreses nuclears i hidràuliques. I actualment bona part del mercat energètic hi juga les renovables. La gran diferència és que aquest mercat, que és basat en el que se'n diu costos marginals, que són els costos del combustible, s'hi fa jugar les renovables que no tenen cost de combustible. Per tant, el problema està aquí. El problema és que es fa jugar a fonts d'energia totalment diferents en un mateix mercat dissenyat originalment només per fonts d'energia fòssils. Com es pot resoldre això? Doncs jo crec que s'haurien de fer mercats separats. Per exemple, un podria ser que agrupés la nuclear i la hidràulica, perquè provenen de molts anys enrere, un altre que fos pel gas, per l'electricitat provenint del gas, i un altre per les renovables. D'aquestes maneres, crec que jugarien millor. I l'única manera que tenim a Europa de fer baixar els preus és apostant per les renovables. Apostant per les renovables. Quanta més penetració de renovables tinguem en el mercat, més baixaran els preus.
Vull dir, perquè estan pujant ara. Perquè estan pujant ara, perquè estem a l'estiu, ha augmentat la demanda, que estem a la tardor, de gas, hi ha constrenyiments en els subministres de gas, hi ha l'impost del CO2 al cremagàs, i és clar, quan entren aquestes centrals en l'última oferta, són les que marquen el preu. Però jo no crec que la solució vingui per fer empreses públiques. I menys l'estat espanyol, amb l'experiència que tenim de l'INI. Molt bé. Gràcies, Pep. I bueno, jo crec que serien ja les darreres preguntes per l'hora que és. Cristian, Ecuador. Moltes gràcies, Pep. Extraordinari. Et volia preguntar què en penses de l'aturada elèctrica de demà? Com la veus? Que és un gest purament simbòlic que només fa pessigolles als oligopolis. Jo em vaig permetre el luxe de fer un grafiti a sobre del cartell que van fer córrer, que deia, jo ja m'he desconnectat sent autogenerador, i posava una placa solar. Contundent. Molt bé, doncs, i ara la Rosario Palomino? Doncs, el que no m'ha quedat clar és, o sigui, no em refereixo a la teva exposició, sinó per què estem patint aquesta pujada tan bestial de electricitat aquí a Catalunya, bueno, a l'estat espanyol. A tota Europa. No és a Catalunya o Espanya, és a tota Europa. Bàsicament, perquè tal com està estructurat el mercat, tots els generadors ofertem en 24 hores d'antelació la generació que tenim prevista per demà. Llavors, l'operador del mercat ordena aquestes ofertes de més barat a més cara i en funció de la previsió de la demanda que té demà, talla en el punt que toca. I aquesta última central és la que fixa el preu de tots. Llavors, quan entren les centrals de cicle combinat perquè fa menys vent o menys sol, són les que marquen aquests preus tan alts perquè cremen gas. I el gas, com a matèria primera, ha augmentat en els últims mesos enormement de preu per una sèrie de condicions del mercat i, a més, cremar gas vol dir pagar per les emissions de CO2. I si la tona de CO2 emesa fa un any o dos estava a 10 euros la tona, ara està a 60. Llavors, quan entren les ofertes de gas, les ofertes són molt altes. I a part que en el mercat espanyol hi ha un altre joc que influeix, que és que la majoria d'embassaments, de grans embassaments, estan en mans de molt pocs. Llavors, aquests obrint o tancant l'aixeta també poden manipular el mercat. Gràcies, Pep. Doncs moltíssimes gràcies. No sé si el Xavier Sabaté volia preguntar alguna cosa o no, però bé, suposo que no. Doncs res, moltíssimes gràcies. Pep Puig-Boix, la veritat és que ha sigut una xerrada molt, molt, molt interessant, que a més ha despertat gran interès entre la comunitat catalana a l'exterior. Molta participació i moltes preguntes interessants. I ara, doncs, li passo la paraula al Cristian perquè clogui l'event. Bé, doncs, gràcies a tots. Moltíssimes gràcies altre cop. Recordar-vos que aquest dissabte tenim doncs, la xerrada d'en Robert González, que ens parlarà del debat constituent. I, doncs, res, fins a les properes, eh? Aquí és casa nostra, casa vostra. Tot de Castellet. Moltes gràcies, bona nit. Bona nit. Si vols quedar l'off the record, aquí som, eh? Però ja és una mica tard. Això va ser Punt de Trobada del projecte Casals en Xarxa. Un programa dels tres casals de l'Equador. Casal Català de Guayaquil, Casal Català i dels Països Catalans de Quito, Casal Català de Cuenca. Retransmet Radio América Barcelona. Producción avi.telesonda.com. Desde Radio TV de Castellón.